La cultura és un dret i una eina poderosa al servei de les persones que contribueix a millorar el seu benestar cognitiu, emocional i la participació social dels malalts, els cuidadors, familiars i educadors. Les possibilitats terapèutiques de la cultura en persones que pateixen deteriorament cognitiu és una realitat que cal seguir desenvolupant i inserint en la nostra societat. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú traça línies d'actuació cap a la inclusió, reforça i incrementa la presència de la cultura en aquest àmbit. És així que, gràcies a la iniciativa i el suport de la Diputació de Barcelona, la implicació de diferents professionals locals del sector cultural i la complicitat de les regidories de Salut i Acció Social, així com diferents centres de l'àmbit sanitari i social, la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú se suma a la 15a Culturament. S'han ofert 12 activitats culturals diverses entre dansa, teatre, música, lectura i arts plàstiques. Han participat un total de 4 centres sanitaris i socials de la ciutat, així com altres participants a títol individual. S'ha treballat amb més de 200 participants. Com s'han ofert un ventall d'activitats molt bo, doncs hem pogut anar amb tots els residents, tots els usuaris al centre de dia també. Ens han tornat molt contents i han tret molts beneficis de poder-se tornar a relacionar, poder fer participar les famílies, conèixer tots els col·laboradors i els talleristes que han vingut. Tant els professionals com els residents estan molt contents i nosaltres d'haver-hi pogut participar.